Ara sí que Ara sí, què tal? un altre cop. Ei, Barcelona! Bon dia. Això baixa. Tu de la Casa Nova que hi ha un poc? Sí, llamo. Em posa. Bueno, moltes gràcies a vosaltres. Sabeu que avui hem dit abans que era un dia llarg, I bon dia serà. Gràcies. Ets una foto amb el mòbil? No, però sempre aquí tenen el joc de pesca l'objectiu Espera, fem una cosa. Socis? Bueno, jo també. Torno per allà. A veure, aquí, amb un soci de fa 50 anys. Un soci del Barça. Mira cap aquí. Els nois, I m'agrada. Ja està, ja l'hem fet, la foto. Vinga, gràcies. A veure, fas una foto. Home, i tant que sí. No, treballarem molt, esforç i treball. Més a veure, amb l'avi i el besnet. I amb el besnet.